La moral de la victòria. Que el triomf és la moral. El teatre principal de l'èxit i de la glòria, com si fos l'única història que obre porta i dona peu, sol tenir forma de creu. Per molt que s'infli de pompa, és com música de trompa a una orella de guineu.